Bueno, Gaudí no va ser mai un oblidat. Era un personatge molt famós, molt popular, fins i tot, hauríem de dir, a la Barcelona de la seva època. Apareix constantment a les caricatures de les revistes de l'època, es parla contínuament d'ell, se li dediquen historietes, se li dediquen poemes, les targetes postals dedicades a l'obra de Gaudí del final del segle XIX i principi del segle XX són infinites. És el gran atractiu de Barcelona amb totes les seves excentricitats ja durant la seva vida, i no només a Barcelona, sinó que a la resta del món també és molt conegut. Les primeres obres de Gaudí, com per exemple al Palau Güell, apareixen publicades a les revistes i als diaris barcelonins, però també d'arreu del món, i per exemple als Estats Units, en revistes importants d'arquitectura i de decoració als Estats Units. I després, el 1910, per exemple, a París, al Gran Palais, hi ha una exposició de Gaudí amb molta repercussió crítica, normalment crítica en efecte, és a dir, estan en contra del que els parisins consideren una arquitectura de mal gust i kitsch, però la repercussió de Gaudí, la seva popularitat és molt gran. Tots els visitants que venen a Barcelona als anys 20 han de ser acompanyats a veure les obres de Gaudí. La Sagrada Família és allò que vol veure tothom, i després de la seva mort aquesta fama augmenta, i el 1936, per exemple, en una exposició al MoMA de Nova York, al Museu d'Art Modern de Nova York, ja n'hi ha obres de Gaudí, i després de la Segona Guerra Mundial la fama de Gaudí es solidifica absolutament, i es fa l'exposició del centenari del seu naixement a Barcelona, però també es fa una exposició monogràfica al Museu d'Art Modern de Nova York, i després molts llibres que col·loquen a Gaudí dins de la història del moviment modern com no havia passat abans, no? Tot això és una història. Una altra història és el que ha succeït als últims 20 o 25 anys, quan Gaudí s'ha convertit en l'element essencial de la promoció turística de Barcelona. Això és una història molt diferent, perquè aquí del que s'ha tractat és de banalitzar l'obra de Gaudí. Mentre que l'obra de Gaudí apareix al llarg de la seva història com una obra extremadament complexa, que provoca els debats i les polèmiques més extremes, que s'oblida i es recupera contínuament justament en una dinàmica característica de tot allò que no és còmode per la història. En canvi, en les últimes dècades a Barcelona Gaudí s'ha tornat no només còmode, sinó absolutament amable. Gaudí és un personatge de llum i color que està present a tot arreu, en una tassa, en una corbata, en uns mitjons, en unes ulleres, en una samarreta, en un anunci, en un fons d'anunci, on sigui, sense cap conflicte, perquè justament del que es tracta és de vendre un gran negoci, que és el turisme de Barcelona, a través d'una marca, com es diu ara, que és Gaudí. De manera que això que ha passat en els últims temps no té res a veure amb el que va passar al llarg de la seva vida i en la seva primera fortuna, diguem-ho així, que és molt més complex, sinó que té a veure amb la necessària banalització del producte que significa el turisme massiu, i per tant potser ara és el moment d'intentar recuperar un altre cop a Gaudí, i aquest llibre és una de les coses que pretén fer.